Selma és un despoblat pertanyent al municipi d'Aiguamúrcia, a l'Alt Camp a uns 750 metres d'altitud. A la part més alta del poble trobem el castell de Selma. Destaca també l'església parroquial de Sant Cristòfol. L'any 1358, el terme de Selma consta de 49 cases, la majoria escampades al Pla de Manlleu. Selma va ser un poble amb grans edificis. Al segle X es construí una torre, que amb el temps es va convertir en castell l'any 977 amb església i altres serveis. Al voltant d'aquest nucli de defensa es van anar instaurant masies de diferents mides. Durant el temps dels templers, Selma gaudia de dues esglésies documentades des de l'any 1030, Santa Maria de la Roca i Sant Cristòfol. Pel que fa a la parròquia de Sant Cristòfol, va començar sent una església de petites dimensions que al segle XVI es va remodelar. La despoblació causada per la filoxera i la construcció de la carretera entre el Pla de Manlleu i Sant Jaume dels Domenys va fer que la població preferís viure al Pla, amb un clima més acollidor i millors comunicacions. Es considera que el 1930 el poble ja estava totalment deshabitat. Avui dia només es manté en peu alguna façana i el campanar de l'església de Sant Crist. Vam visitar Selma abans de que en quedi absolutament res.